El dia que la poesia cotitza en borsa, em dedicaré a la cria de porcs en Nova York per fer-los cantar a l'òpera del Metropolitan. Mentretant, vix conformat amb els ànecs i les gallines que desafinen al corral de les Corts Valencianes. El qui no es consola és perquè no vol. Quin remei?